estufes de llenya, ensulfatant pel carrer la memòria involuntària, l'escalfor absent de casa i el pregó musicat que cada dia em fa saber d'aquesta atenció, atenció, megafònica. Però el iaio no va anar a Cuba a bord del català. Sols 10 anys als camps de concentració de presoners de San Marcos i Santa Ana, a León. Vinc dels meus morts, entre els signes del fum verdós dels xiprers al cementiri i les fulles ardents que cremen a les branques. Clovelles d'avellana, ninxos tants conegut.